Bé, bon dia. Com sabeu, la convocatòria ja ho explicava, el motiu de la roda de premsa d'avui és de presentar una proposició de llei que hem signat conjuntament, Més per Menorca, PSIP, Més per Mallorca, Podem i Gent per Formentera. Aquí hi ha un representant de cada una d'aquests grups parlamentaris, menys Gent per Formentera, que no sé si s'incorporarà ara, i també en Ramon Carreras, que és delegat de personal de comissions obreres i en concret que du el tema que avui abordarem en aquesta proposició de llei. De fet, aquesta proposició de llei l'han treballada conjuntament amb ells i per tant era molt interessant que avui hi fos i que també pogués explicar alguns dels detalls que de vegada voldreu conèixer. Bé, la proposició de llei és molt clara i és molt senzilla. El que fa és demanar al govern de les illes, demanar al Ministeri de Foment que instin perquè AENA canviï de política laboral, una política laboral que ha generat o que genera, en el cas concret de l'aeroport de Menorca, una situació molt complexa, molt complicada en relació a mantenir una categoria, que és la categoria d'aeroport estacional, que és l'únic de la xarxa d'AENA que té aquesta categoria i que per tant necessita uns recursos humans durant la temporada alta, durant els 7 mesos de temporada alta, suficients per garantir no només la seguretat, que també, sinó la qualitat del servei i el manteniment d'aquesta categoria que per nosaltres és molt important perquè determina el tipus d'avions que poden arribar, determina certes condicions que sense cap dubte fan que el nostre aeroport sigui un aeroport segur i atractiu a una illa que un dels principals motors econòmics és el turisme. El fet que no s'hagi arribat a un acord a dies d'avui no només posa en dificultat el que davant la categoria i la gestió de l'aeroport, sinó també que els treballadors hagin de prendre mesures que lògicament no desitjam, de cap de les maneres desitjam a l'aeroport i per l'activitat turística i econòmica a Menorca. Aquesta proposició de llei, donat que té la majoria dels grups, tirarà endavant i esperant també que la resta de grups s'hi sumin perquè estem convençuts que no és una qüestió en aquest cas que pugui d'una ideologia molt concreta, sinó jo crec que de gestió i de voler defensar que l'aeroport de Menorca tingui recursos suficients. Actualment, l'aeroport de Menorca, evidentment el 2016 no l'hem tancat, però l'any passat ja van tenir una xifra de 2.860.000 passatgers aproximadament, i enguany sabem ja per les reserves que hi ha i per el ritme d'augment que hi ha a més del tràfic que superarem els 3 milions. Fent comptes, això significa a la pràctica que tenim un 20% més de tràfic i de càrrega de feina que l'any 2012 i en canvi tenim un 10% menys de plantilla. És que el 89,9% pràcticament del nostre tràfic es concentra només entre 6 i 7 mesos. Això no passa a cap altre aeroport d'Espanya. És a dir, és clar que Espanya, com a país turístic que som, tots els aeroports tenen més tràfic l'estiu que l'hivern, però aquesta diferència tan abismal entre l'estiu i l'hivern només es dona a Menorca, que és un conflicte que si no es resol podríem estar davant d'una convocatòria de vaga d'uns 12 dies inicialment, tot i que no descartant una convocatòria de més dies, coincidint segurament amb Sant Joan i caps de setmana de juliol i d'agost. Seria una vaga i un conflicte que vindria provocat per la nul·la reacció d'AENA a unes demandes que vam intentar començar a negociar a principis d'any. Una cosa curiosa és que des del 2013 AENA està tenint beneficis a cabassos. De fet, la suma dels beneficis del 2013, 14 i 15 d'AENA sumen la xifra de 2.026,7 milions d'euros, per tant no hi hauria impediment econòmic. Està previst que en el mes de juny hi hagi una reunió del Consell d'Administració per repartir més de 100 milions entre els accionistes del 49% que es va privatitzar l'any passat i que no s'estigui donant
assistència a una reclamació que jo diria que més que laboral ja és social, perquè estem treballant també com a menorquins i com a ciutadans de quin servei volem a l'aeroport, entenem que s'ha d'escoltar aquesta veu per part d'AENA, o que el Ministeri de Foment com a responsable hauria d'obligar a AENA. Per això ens han dirigit també les administracions local i autonòmica per demanar l'estaló i per intentar evitar el darrer cartutxo d'aquesta convocatòria de vaga que podria ser de 12 o més dies en plena temporada d'estiu. Si no fos perquè de moment la gent de manera voluntària està reforçant dies que en teoria no els hi toca, l'aeroport de Menorca podria inclús treballar de categoria. Per tant, no estem davant d'una reclamació, per dir-ho de qualque manera, salarial, no estem davant d'una reclamació de conveni, no estem davant d'una reclamació inalcançable, sinó que l'únic que venim a demanar és que se reforci la plantilla de Menorca amb uns efectius similars als que tenien en el 2012.